Doncs bona nit i benvinguts al museu. Avui farem la darrera intervenció, la darrera conferència d'aquest cicle sobre el vi que es va engegar a partir de l'exposició del vi grec fins als cellers contemporanis. No? I de fet el cicle acabarà ben bé ja al mes de gener, que hi haurà una conferència que va ser aplaçada, que és la del Gustau Vivar, que per una qüestió de canvi de dates la vam tenir que aplaçar. També hi ha una altra proposta aplaçada, que va ser la del diàleg a 3 sobre l'ús social del vi, que en principi, si podem tornar a ajustar dates que costarà dels participants en el diàleg, la intenció era fer-ho la setmana aquella del 20, 21, 22, però tot dependrà, perquè són gent en agendes complicades, poder tornar a composar una mica l'agenda. Però en principi la idea seria traslladar-ho aquella setmana. Per tant, aquí avui tindríem aquesta conferència del consum del vi grec en la cultura ibèrica, a càrrec de l'Antoni Rojas. L'Antoni Rojas és arqueòleg, especialista en món ibèric, no? I jo diria que ara molt especialista en patrimoni també. Una mica això t'ho acaba marcant el lloc on acabes treballant, i ell és el cap de recerca i comunicació. Sí, implementació, no? De projectes, bàsicament. O de projectes i de comunicació de l'Institut de Recerca en el Patrimoni Cultural que Girona. Això sabeu que a Catalunya hi ha 4 o 5 instituts de recerca vinculats a això, el CERC, que veieu aquí, que és una fundació que aglutina els diferents instituts de recerca, i en l'àmbit així més patrimonial i d'arqueologia tenim l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural de Girona, tenim l'IPES, que està a Tarragona, tenim l'ICAC, que també està a Tarragona, i després un àmbit una mica diferent tindríem l'Institut Català de Paleontologia, que està a Sabadell. I aquest seria el conjunt d'aquests instituts de recerca que tenim en aquest àmbit. Nosaltres, evidentment, aquí el Toni també ha treballat molt tots els processos de patrimonialització en arqueologia, tots els temes de difusió i comunicació en arqueologia, però aquí potser li recuperarem més la part més essencial d'especialista, diguem, en arqueologia del període ibèric, i que seria el període una mica final, que hem estat parlant d'aquesta cultura de tradició ibèrica, no? Ai, de tradició grega, i després que en Palma hi ha la tradició romana. Per tant, si et sembla, Toni, donem peu ja a la teva conferència. També recordar-vos, per si després en el torn de preguntes es fan algunes preguntes, pensar sempre en el micro, perquè com es retransmeten en streaming, després si no hi ha el micro no queda gravada la pregunta. Per tant, la resposta queda rara després. Merci a tots i Toni, com vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies a tots per assistir a la conferència. També voldria agrair al Museu d'Arqueologia de Catalunya a comptar amb l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural, un centre català, però amb seu a Girona. I sempre diem en projecció internacional. Fem recerca en els usos del patrimoni cultural a partir de diverses visions, arqueològica, antropològica, històrica, i per tant duem una tasca que ens porta a col·laboracions com la del Museu d'Arqueologia de Catalunya. I això, agrair primer de tot poder col·laborar amb la mateixa exposició que teniu a baix, una exposició de gran interès per mostrar com era el vi a l'antiguitat, però també amb l'actualitat. No? Ha estat un encert copsar aquesta visió, dissenyar aquesta visió, per tenir també poder comparar entre dos períodes amb tants segles de diferència.
també agraïa al Museu d'Arqueologia el fet de poder formar part d'aquest conjunt d'activitats de divulgació, que és la forma de portar la recerca més enllà de les parets dels centres de recerca, universitats, etc. En el conjunt de conferències que està desenvolupant el Museu d'Arqueologia, en aquest cas ens centrarem en el món dels ibers, un món realment fascinant. La recerca en el món ibèric és relativament jove, si ho comparem amb la recerca del món romà, del món grec, fins i tot del món egipci. I per tant, la recerca avança durant dècades, però encara tenim moltes respostes a les quals arribar. Per això, el valor de la recerca, no? Cada cop sabem més coses, i en aquest cas concret sobre el món íber, però sembla que cada cop que avancem més tenim més preguntes. Per tant, si coneixeu el món íber, si heu pogut veure la magnífica col·lecció del Museu d'Arqueologia de Catalunya, veureu que hi ha molts interrogants des de l'escriptura, l'escultura, però també podríem amplificar aquests dubtes doncs, en el control territorial dels íbers, les relacions comercials, els costums. És a dir, tot un seguit de temàtiques que s'ha avançat molt en els darrers anys perquè ha crescut el nombre d'especialistes i d'especialitats, però encara tenim molts dubtes i és el que fa realment fascinant la recerca i després tota aquesta activació d'aquest patrimoni. Dins d'aquest conjunt de coneixements que tenim sobre el món ibèric, trobem la gastronomia. Sobre la gastronomia ibèrica també tenim un coneixement prou profund després d'aquestes dècades de recerca. Sabem temes de gastronomia vinculats amb l'autoconsum dels propis ibers, també temes gastronòmics vinculats al comerç o fins i tot el simbolisme que podien tenir alguns productes. Dels productes potser més coneguts o dels que tenim més constància són els cereals, per les anàlisis que s'han realitzat i les troballes que s'han fet. Sabem que l'ordi i el blat tenien un gran protagonisme. Un altre producte, les lleguminoses, també tenien un paper destacat a la societat ibèrica. Sempre parlem que hi ha diferències territorials, evidentment. I per tant, la ramaderia seria també un factor important dins del món ibèric, especialment a través de les mateixes anàlisis, les mateixes troballes a tots els assentaments ibèrics dels que tenim coneixement. Només a Catalunya ja sabeu que des del mateix Museu d'Arqueologia de Catalunya s'ha avançat molt en la difusió dels assentaments i si mireu qualsevol mapa, fins i tot algun de l'exposició que teniu a baix, realment hi ha un nombre molt important d'assentaments, però sempre dona la sensació real de que encara queden molts jaciments per posar al descobert, sobretot aquells, alguns ja que no els podrem arribar, no podrem arribar a fer recerca perquè han desaparegut per temes urbanístics, per exemple, però sí que camps lliures de construccions encara hi ha molts jaciments per descobrir. Dintre de la ramaderia, els ubicaprins també són dels més identificats. Sabeu, els productes entre els ibers, la carn, la llet, estarien ben presents en molts dels assentaments que coneixem i que s'han fet recerca o es fa actualment recerca. Sobre el peix o el món de la pesca,
es fan estudis, tenim coneixements, però especialment el que falten dades és sobre la intensitat de l'activitat i sobre el paper que devien tenir en el conjunt d'assentaments ibèrics. El peix, per exemple, apareix en decoració de ceràmiques ibèriques, per tant, era ben present dins del món ibèric, i de vegades el que feien doncs, és imitar peces importades, no? Com aquesta peça que està aquí al Museu d'Arqueologia de Catalunya i que va formar part de l'exposició anterior a la que trobeu ara en aquests moments. Un altre aspecte de la gastronomia és que sembla que alguns productes tenien, podríem dir, un cert simbolisme o eren presents en determinades decoracions, es repeteixen, com les magranes, i per tant podríem deduir que tenien un caràcter simbòlic o simplement que era d'ús comú i per tant en algunes zones territorials del món ibèric apareixen sovint en ceràmiques decorades de caràcter local. Si aneu a qualsevol jaciment ibèric o museus que tinguin les produccions identificades, les produccions ceràmiques, veureu que moltes estan relacionades amb la vida domèstica i, per tant, amb la gastronomia. Per tant, en aquest conjunt d'elements gastronòmics, el vi sembla que va ser un element força important i present en els assentaments o en la vida d'una part de la societat ibèrica. Per saber això, comptem amb un conjunt d'estudis cada cop més avançats, els que farem una petita relació, el conjunt de conferències que s'han fet, per exemple, en aquest cicle han estat ben presents. L'estudi tipològic de les ceràmiques va ser durant molts anys l'element per intentar deduir el caràcter comercial del vi, les rutes comercials, el consum, la producció. Per tant, durant dècades va ser l'únic element present en aquests estudis, però després ja veiem com es van ampliant estudis iconogràfics, potser més en les ceràmiques importades, i la relació entre les produccions que es localitzen als jaciments i les rutes comercials. En aquest sentit, es va avançar molt en quin era el comerç amb la península ibèrica. Per tant, a partir d'aquests estudis de les rutes comercials es va començar a poder establir de quina manera va entrar el vi o va ser conegut el vi a la península ibèrica, la producció o el consum. Sobretot l'avenç en aquest camp l'aporta la introducció de les ciències auxiliars, per exemple els estudis arqueobotànics, la carpiologia, han possibilitat avançar molt més que a partir de l'únic estudi de les ceràmiques del món ibèric i les ceràmiques importades. D'això us recomano les conferències, especialment la d'en Ramon Buixó, en aquest cicle que proposa el MAC. També escombrant cap a casa en el seminari que vam organitzar entre Institut de Patrimoni, MAC Arqueologia i l'Institut d'Arqueologia Clàssica, la sèrie de comunicacions que podeu visualitzar per internet a través de la pàgina del MAC, doncs, hi ha experts en carpologia que donen dades i xifres sobre aquests estudis arqueobotànics on es pot visualitzar molt bé quin ha estat aquest avenç en el camp de l'estudi de la vinya, del vi,
del seu consum i de la seva producció. I estudis potser més recents que ens aporten ja una altra visió molt més profunda, molt més detallada, com són els estudis genètics. Bàsicament, la informació genètica de les vitis per determinar varietats de vinya cultivades, especialment, entre d'altres factors. Un problema del món ibèric és que tenim poques fonts escrites que parlin sobre la societat, i això repercuteix en l'escriptura, en el comerç, en les monedes que feien servir, en els costums, en aquesta estructuració territorial de la que parlàvem abans, l'estructuració política. Però algunes fonts escrites indirectament ens poden també fer deduir alguns aspectes sobre la introducció del vi, especialment la producció o el consum. Cal destacar que normalment sobresurten els estudis de jaciments terrestres, és el més habitual i on més activitat hi ha per part dels arqueòlegs, però l'arqueologia subaquàtica el que ha permès és trobar relictes on realment s'han pogut identificar carregaments sencers en el marc d'aquestes rutes comercials que venien cap a la península ibèrica, i on es pot visualitzar molt bé quin tipus d'envasos, quin tipus de ceràmica, quin tipus d'elements estaven vinculats o amb la gastronomia o especialment amb el vi. En el món ibèric, quan comencem a parlar de món ibèric, de la cultura ibèrica, ja sabem que el vi ja era conegut a la península ibèrica. Faré només un petit recorregut, només per tenir-ho en compte, però també són temes que s'han tractat en les conferències anteriors i no em voldria repetir, i recomano novament la seva visualització a través de la pàgina del MAC. Com ja s'ha dit en aquestes conferències, la vinya la trobem de forma natural a la península ibèrica i és constat el seu consum, el consum del raïm, des del neolític. Els primers testimonis de la presència de vi a la península ibèrica ja sembla molt clar que estan vinculats amb l'arribada dels fenicis, el comerç fenici i la instal·lació de factories a partir del segle XVIII al sud peninsulà, que provoca una introducció del que és la cultura del vi. Si anem més cap al nord, és a dir, cap al sud de Catalunya, hauríem de parlar del segle VII com a moment on ja podem començar a parlar d'aquesta cultura, consum del vi especialment. En relació amb la dinàmica de consum i producció, en aquest context d'antecedents del món ibèric, sembla molt clar amb l'estat actual de les recerques i de les investigacions especialitzades en aquest camp, que l'arribada del vi com a objecte d'intercanvi tenia una visió de regal, d'element de prestigi en un primer moment, per tant es transportava i es consumia per determinades elites indígenes, i que va ser posteriorment quan hi va haver, per part d'aquestes colònies, entre cometes, la Fenícia i la Grega, una activació, un guiatge de com s'havia de cultivar la vinya i, per tant, com s'havia de produir el vi. Per tant, el que realment es va estendre arrel de l'arribada d'aquestes colònies al litoral és, primerament, com deia, un consum del vi que la detectem amb aquesta presència d'àmfores binàries. Més tard, el propi cultiu en territori peninsular i posteriorment ja la producció vinícola. Per tant, en aquests antecedents previs al que és la cultura ibèrica, el que ens arriba no és la planta en si, sinó és més aviat el producte.
i posteriorment les tècniques per elaborar aquest vi. Per tant, fenicis i grecs el que fan és guiar cap a la producció local. Un cop ja arribat i es coneix el vi, el que intenten és que es produeixi en el mateix territori. D'aquests moments, segle VII, dels jaciments potser amb més tradició d'estudi i els primers que van aportar dades sobre la cultura del vi, doncs tenim l'Alt de Benimaquia, on es troben elements físics com els cups, les cubetes, canals vinculades ja a la producció del vi. Altres jaciments també molt estudiats són Cachorroano o Los Villares i la Quéjola. I novament recomano una de les comunicacions que vam tenir al seminari de l'Institut de Patrimoni, on Sebastián Celestino, un dels majors experts en temes de la cultura vinícola, va exposar o va mostrar aquesta sèrie de jaciments molt importants al sud peninsular. Per tant, ja abans d'iniciar-se la cultura ibèrica, veiem com el producte del vi està molt vinculat a aquestes creences religioses, a festivitats, a elements ideològics, amb un poder que fa que tenir aquest producte, com pot passar amb altres elements arqueològics, doncs dona un cert prestigi a les comunitats que l'obtenen. De casos més propers, un dels més interessants és el de Font de la Canya, on relativament recent s'ha detectat restes de raïm de forma força abundant, i és un dels jaciments on s'està avançant més en la detecció de la presència del vi, de la seva comercialització i especialment sembla que de la seva producció. Sobre aquest jaciment, si busqueu a internet, trobareu una publicació molt recent on s'expliquen totes les dades que s'han obtingut en els darrers anys i que explica com el vi està present des d'aquestes cronologies, però ja entrant també en món ibèric. Per tant, una de les coses que destaquen els investigadors d'aquest jaciment és la gran quantitat de pinyols de raïm que es troben en aquest jaciment, perquè sí que és veritat que s'havien trobat en altres assentaments de la mateixa època, però en quantitats molt menors. Potser la novetat d'aquest jaciment és que es troba precisament en grans quantitats. Per tant, arribem ja al que és pròpiament la temàtica de la conferència, o el període de la conferència, que és el món ibèric. Amb aquests antecedents, doncs ens hem de preguntar també quins rastres ens ha deixat la cultura del vi en aquests assentaments que tots hem visitat a prop nostre. I per tant veiem, a partir d'aquests antecedents de coneixement del vi a partir de les colònies fenícies, com un cop el mercat canvia i també arriben els mercats grecs amb Empúries com a element més destacat, veiem com arriben produccions ceràmiques, produccions amfòriques, vaixella de taula, que ens indica una vinculació com a mínim amb el món del vi. Un element a destacar és que, sobretot, especialment on més destaca, tot i que podem parlar de períodes anteriors, però especialment a mitjans del segle V, Massàlia ja està demostrat que produeix vi per ser comercialitzat. Sembla que primer es produïa amb un abast més reduït, però a partir sobretot d'aquesta etapa, d'aquest mitjans del segle V,
aquest producte ja és comercialitzat. I això com ho detectem? Doncs a través de la presència d'elements amfòrics procedents de Massàlia, especialment al sud de la Gàl·lia, però també en poblats indígenes, poblats ibèrics, de bona part del territori de l'actual Catalunya. Un exemple és Sant Sebastià de la Guarda, que és on he pogut excavar durant uns quants anys, i en aquest cas teniu a la fotografia una peça sencera que es va localitzar en una sitja, però si veiem la documentació que hem extret del jaciment, doncs en les habitacions, l'abandonament de les habitacions, hi ha molts fragments d'àmfora també de procedència massaliota. Cal dir que tampoc en percentatges vinculats o relacionats amb altres, en comparació amb altres produccions amfòriques, els percentatges tampoc són molt grans, però és un indicador de que arriba a poblats com el de Sant Sebastià de la Guarda, al costat de Llafranc. Per tant, a partir d'aquestes dades s'ha pogut demostrar que Massàlia va implantar el conreu extensiu de la vinya al seu territori i, per tant, comença aquesta comercialització del vi que arriba als poblats indígenes. Per tant, en aquests indicis hi ha la part del comerç detectat en aquestes àmfores i després tenim indicis sobre la seva producció. Novament, la majoria de les dades provenen del camp de la paleocarpologia i l'estudi de les llavors que es conserven principalment perquè estan carbonitzades, entre d'altres contextos. Llavors, es troben llavors de raïm carbonitzades, llavors de raïm mineralitzades, les parts llenyoses de vinya mineralitzades també, o fragments de sarments, brotons i inflorescències de vinya mineralitzades. Són estudis molt especialitzats que, com deia al principi, són els que han afegit aquesta amplificació de resultats sobre el món del vi. Per tant, en aquest sentit tenim altres indicis de producció que el que ens aporta és que, especialment a partir d'aquest període, a partir del segle V, i si anem al IV, sembla que hi ha una generalització del que podria ser la producció vinícola. Com a mínim sabem que en aquest període és molt present el vi, tot i que caldria determinar encara en quina escala, no? En quin grau i quin abast té el vi. Però és clar que la majoria de jaciments ibèrics es detecta la vinya, el raïm, i algunes dades ens porten a pensar que la producció. Per tant, un altre element és el mateix cultiu, això ja és més difícil d'identificar. Es podria pensar que el cultiu es pot detectar a través de troballes de restes paleobotàniques, però no tampoc indica necessàriament el cultiu a la zona on s'identifiquen. La presència d'eines associades a aquesta producció podria ser un altre indicador. O un cas ja molt més estrany, que seria la identificació dels mateixos camps de cultiu. Hi ha molts debats en el món de la carpologia, de l'arqueobotànica, com ja han manifestat els diferents experts que han passat pel museu amb aquest cicle de conferències. I per tant, hi ha l'aspecte, hi ha el factor de veure si la troballa d'aquests indicis realment mostren que hi ha una producció de vi, perquè ens podem trobar en que el raïm o el producte o l'element identificat sigui un fruit fresc o sec, o si per altra banda el que es localitza ja està vinculat amb la producció del vi
en aquest lloc concret on s'estan identificant les llavors. Per tant, els principals experts en aquest àmbit científic insisteixen en dir que la presència de la vinya domesticada no demostra obligatòriament l'existència o la producció de vi en aquests assentaments, no? Perquè podia ser un consum simplement del que coneixem com a raïm de taula o la passa, i per tant les llavors en si mateixes no impliquen necessàriament la producció del vi o el consum del vi. La freqüència repetida de pinyols de raïm, que sí que podria indicar que realment hi ha un major desplegament de la viticultura en època ibèrica, a partir d'aquesta època on veiem que hi ha importacions i sembla que hi ha més presència de, com a mínim, del raïm o de la presència de la vinya en assentaments ibèrics. Pel que fa a testimonis de la viticultura indígena o de la viticultura en assentaments ibèrics, hi ha altres elements que ja ens donen més pistes, no?, de si hi ha consum o producció. Els podalls de ferro serien un element important en relació a la seva activitat. Les premses de vi ja són un element molt més destacat a l'hora d'identificar espais on hi hagi una producció d'aquest producte, i després altres elements com les àmfores o la vaixella de taula, que el que ens està portant és precisament a un debat sobre els costums del consum del vi. En Dani López de Font de la Canya ens mostrava fa unes setmanes en aquesta mateixa sala un podall localitzat en aquest important jaciment, en el qual també es va trobar un fragment del que seria una base de premsa de pedra. Han pogut identificar la cronologia dins del segle III, per tant ja veieu que estem en un període ja avançat del món ibèric, lluny d'aquest segle V on detectem aquesta importació d'àmfores massaliotes, però d'alguna manera sí que ens aporta més informació sobre que hi ha una producció determinada, ja sigui de la transformació del raïm en mos o d'olives en oli. Per tant, aquí és on entren aquestes ciències auxiliars per tal de determinar amb quin producte s'està treballant en aquestes premses. Però no són troballes aïllades, sinó que amb l'avenç de la recerca, amb l'avenç del nombre de jaciments excavats, trobem altres casos, com l'assentament d'Estinclells, on una premsa molt semblant i força més sencera i d'un període semblant es troba en un context d'habitació, en un context d'estructures arquitectòniques, però afegint, i gràcies a aquest complement de les ciències auxiliars, restes carpològiques de raïm al voltant d'aquesta premsa o dins de l'edifici on es situava aquesta premsa. Aquí una fotografia espectacular del gran treball que s'està fent en aquest jaciment, on es pot veure a la part superior de la imatge aquesta premsa. I per tant, amb tots els components que conformarien una premsa, ja sigui de vi o d'oli. I com deia abans,
aquests casos es van repetint, cada cop tenim més troballes amb aquesta tipologia de premsa, que ja dic, de vegades necessita d'aquests estudis i en alguns casos no es pot acabar de determinar si el producte real amb el que es treballava era el vi o l'oli. Per tant, podríem repetir altres o esmentar altres jaciments, a Mas Castella dels Monjos, a l'assentament ibèric de Saus, hi ha un territori diferent als esmentats, però que proven que hi ha aquestes premses d'oli, en aquest cas, en el cas de Saus, però veiem com a partir d'aquest període es va ampliant el nombre de troballes vinculades a la producció del vi. Tornem a dir que caldria determinar quin és l'abast total d'aquesta producció. Si estem parlant de petites produccions, de curt abast, o si tenia ja un major abast comercial. Altres estructures o altres indicis, altres elements que ens portin a pensar la producció del vi, doncs són precisament aquest tipus d'estructures que ja podíem visualitzar en els antecedents d'època ibèrica i que bàsicament són estructures que clarament estan vinculades amb la producció del vi. Podem esmentar algun jaciment com la Solana de les Pinilles a la zona de Requena-Utiel, on hi ha diverses fases. Ja des del segle VII es pot comprovar com hi havia aquest treball o producció del vi, però a mesura que s'escava, que s'avança i s'entra en el món en el període ibèric, també es veu com es continua amb aquesta producció i per tant estructures vinculades a la producció del vi. Això permet doncs reconstruir aquests elements arquitectònics i quin eren les fases o quin eren els elements que permetien tenir una producció de vi, ja sigui en poca o gran quantitat. En aquest sentit, tornem a dir que depèn en moltes ocasions del nombre de llavors identificades. Si es troben moltes, hi ha tendència per part dels investigadors vinculats a aquestes especialitats a pensar que anava més enllà de l'autoconsum i per tant que podia haver un cert intercanvi comercial. Casos molt recents i més propers i en curs d'estudi a Coll del Moro, a Gandesa, veieu que les cronologies estem en aquest segle III abans de Crist, doncs s'identifiquen noves estructures que s'interpreten com a estructures vinculades a la producció i manipulació del vi. Novament, la descripció, l'estudi d'aquestes estructures porten a pensar que estan vinculades amb la producció del vi, però calen aquests estudis, ja sigui químics o d'altres àmbits, que demostrin que estaven vinculats precisament amb la producció del vi. En aquest darrer jaciment, el company de Daniel López fa molt pocs dies va publicar una fotografia on havia identificat llavors de raïm. I per tant que aquest element que deia que faltava per vincular-ho amb les estructures doncs es comença a identificar. En altres jaciments també més propers, el jaciment on veiem abans la premsa i vinculada amb l'estructura, doncs s'identifica un taller de premsa ibèric, els aliments principals vinculats amb tot el procés de producció de vi. I després també molt recentment
veiem com alguns jaciments es comencen a identificar espais on sembla que es consumia vi. La qüestió, el debat, quan s'identifica aquest tipus d'estructures, és si són pròpiament costums o maneres de fer indígenes, o bé, com en el cas del Mas Castellà de Pontós, si són costums molt hel·lenitzats i per tant no podem parlar pròpiament de ritus o maneres de fer indígenes. En relació amb el consum, un dels elements que generen també molt debat és l'arribada de produccions importades gregues en bona part dels jaciments ibèrics. És difícil trobar un jaciment on no s'identifiquin, no es recuperin produccions ibèriques del que coneixem com a vaixella de taula, que sabem, com veureu a l'exposició, o heu vist a l'exposició del museu, que van ser concebuts, van ser fabricats per aquest consum del vi, dintre del ritus grec de consum del vi, però que quan arriben als assentaments indígenes perdem una mica la visió de si aquestes produccions ceràmiques, tenien el mateix sentit per un íber que tenia per un grec. Sabem que aquestes produccions arriben als assentaments com a element de prestigi. Amb l'avenç de la recerca sembla que no farien servir aquests envasos de la mateixa forma que la feien servir els grecs, amb els costums, amb el simposi. Sembla molt clar que les societats ibèriques seguirien amb els seus costums, seguirien amb les celebracions de cada període del món ibèric, però que adaptarien aquestes produccions precisament per això, com a element de prestigi, com a element de diferenciar diferents capes de la societat. Aquí teniu un mapa on es pot veure l'arribada d'aquestes produccions a la gregues, a la península ibèrica, i com es generalitza especialment a partir de mitjans del segle V, les mateixes peces o peces molt semblants les podem veure des del nord-est peninsular fins al sud peninsular, no? En molts casos vinculats al món funerari. Els envasos importats, com deia abans, anaven destinats a consum, anaven destinats a festivitats, anaven destinats a celebracions que podíem qualificar com a simposis en el món ibèric, però comentava que no la celebració, la manera, el ritual, la manera de dur a terme aquestes celebracions no serien les que coneixem del món grec, sinó que, torno a repetir, les elites indígenes tenien les seves formes autòctones i tradicionals de celebrar diferents contextos, ja sigui rituals funeraris, ja sigui celebracions, ja sigui activitats vinculades amb la música, però en aquests contextos trobem aquesta vaixella que arriba en grans quantitats a la península ibèrica. Per tant, de les produccions que sabem pel món grec estan vinculades al món del vi, als ritus del consum del vi, trobem àmfores de taula, citulars, ascos, pelique, això ho teniu ben indicat a l'exposició del MAC. D'això, d'aquest tema, ens va fer una exposició
molt interessant la doctora Paloma Cabrera del Museu Arqueológico Nacional a Madrid. Ens va parlar de la hídria, del dinos, del càntaros, és a dir, produccions que coneixem bé del món grec, però algunes d'elles són les que trobem, les que identifiquem, les que es repeteixen en els assentaments ibèrics. La cràtera és un cas molt present en jaciments ibèrics, però es troben en diferents contextos. Si anem més cap al Llevant o especialment sud-peninsular, és habitual localitzar aquestes peces en contextos funeraris. En canvi, en altres jaciments, la troballa arqueològica es realitza doncs, en sitges, com és el cas d'aquesta cràtera recuperada al poblat de Sant Sebastià de la Guarda, algunes molt fragmentades en àmbits, en cases dels poblats. I per tant, si visitem o consultem qualsevol publicació d'assentaments ibèrics de l'actual territori de Catalunya, és fàcil trobar o peces en molt bon estat de conservació o fragments, vores, peus, fragments de les parets, nanses, de cràteres de producció grega, de qualitat diversa. Aquestes són d'Empúries, diverses tipologies. Altres produccions, en aquest cas són més antigues, de produccions de figures negres, però que sí que són clarament produccions que en el món grec es fan servir pel consum del vi. I ja dic que es dubta més que es fessin servir en els assentaments ibèrics de la mateixa manera. A les formes més habituals, aquestes copes, el que coneixem com a sifs, les trobem de forma abundant en aquests assentaments ibèrics. També cal dir que a l'hora de recuperar aquestes peces, el més habitual és trobar-les fragmentades. Només en alguns jaciments és quan trobem aquestes peces o en contextos molt determinats totalment senceres. Però sí que molts jaciments, com pot ser el de Sant Sebastià de la Guarda, són molt habituals. Per tant, estem parlant de carregaments o de produccions que ja van destinades a un mercat ibèric perquè hi ha una demanda ritual, una demanda real, perdó. Això no vol dir que els ibèrics no tinguessin produccions de qualitat per les seves festivitats, pels rituals, hi ha produccions de molt bona qualitat, però sí que és veritat que l'obtenció d'aquestes produccions aportava un valor afegit per les èlits indígenes. Altres contextos de consum, les trobem a les elites precisament del món ibèric, ja hem dit com a producte de prestigi, com a producte de poder. Aquests usos del vi, ho hem dit abans, el trobaríem en el que entenem com a simposi o banquet, però no parlem del mateix en el món grec que en el món ibèric. Però en el marc d'aquestes activitats trobem aquestes sifs, trobem aquestes cràteres i per tant el que fa la gent ibèrica, el que fa la societat ibèrica és adaptar, integrar aquestes produccions, aquests rituals, aquestes festivitats ibèriques. Per tant, un altre context del que podríem parlar o del que el vi devia tenir una forta presència són els actes religiosos o el món de les creences. Ho hem comentat, els ritus funeraris. D'alguna manera, el vi devia estar present en el ritual funerari, que és on trobem per exemple, aquestes cràteres,
El dubte era aquestes mateixes cràteres que es troben en contextos funeraris, en les necròpolis, s'empraven primer per al consum del vi. Això és un debat encara obert, i la possibilitat doncs, que tingués primer una vinculació amb el consum del vi i després que passés a un ús funerari. El que està clar és que és l'element de distinció, de prestigi, de poder per la societat ibèrica, per aquestes elites ibèriques. És una mostra d'aquesta importació que es visualitza en les necròpolis ibèriques, especialment del sud peninsular, el Llevant. Per tant, més enllà del propi consum, és una expressió d'un estatus. Un altre context que hauríem de tenir en compte és en l'àmbit militar. Això ja és més difícil de detectar, però el món gastronòmic, el producte del vi, devia estar també en contextos bèl·lics. En aquest sentit, doncs, si parlem d'aquesta tipologia d'usos, veiem com l'adquisició del vi, el fet de tenir la producció vinícola, la capacitat fins i tot de produir, es pot donar en un context de caràcter competitiu entre iguals, societats o èlits que tenen un component d'igualtat social. El fet de tenir el vi dona un prestigi davant del que és igual a tu. També un altre ús és aquell on es té el poder i, per tant, com passa amb altres manifestacions en el món ibèric, ja sigui la construcció de muralles o l'adquisició d'aquestes mateixes produccions ceràmiques, el vi pot ser un element que serveixi per ostentar, per visualitzar aquest poder que ja s'ha obtingut i que es vol mantenir, per tant, visualitzar davant de la resta de la societat. Parlem d'igualtat, parlem de prestigi davant la societat, però també el factor d'obtenir vi també és la distinció amb la capa potser més baixa d'aquesta societat ibèrica. Novament, visualitzar que tens un element difícil d'aconseguir, com les produccions ceràmiques gregues, doncs també amb el món gastronòmic deduïm que passaria el mateix, és un element de distinció social. I fins aquí hem fet el recorregut del que sabem sobre el món ibèric. Hem vist que és un element que s'identifica allà des dels inicis del que anomenem ibèric antic, que té després una eclosió o té una amplificació a molts jaciments durant l'ibèric ple, i que al final d'aquest ibèric ple la producció és molt més clara. Sembla que aquest producte que principalment que als inicis només s'importava o es consumia, les investigacions actuals van camí de dir que el món ibèric podia produir i comercialitzar vi en alguns dels jaciments ibèrics, que ens portaria a dir que hi havia jaciments especialitzats en aquesta producció. I això seria tot. Hola, bona tarda. S'escolta? Sí. Jo ja des de fa temps tinc un dubte, és
I és que ho he sentit diverses vegades amb respecte als primers romans que van venir aquí al Baix Llobregat, que bueno, deien que va ser una conquesta incruenta perquè els ibers que hi havia doncs, van veure una millor possibilitat de prosperar i llavors van assumir aquesta nova cultura. No? Això ho he sentit diverses vegades en tertúries i tal. No sé al respecte què opina vostè, que és un expert en això. Gràcies. Sí, aquí tenim el cas proper de l'entrada dels romans per Empúries. Estem parlant del 218, en un context bèl·lic, i per tant es troben amb unes societats ibèriques que precisament estaven en un dels seus millors moments. És a dir, les restes que trobem en assentaments ibèrics dels moments previs a l'arribada dels romans, doncs veiem com es començava a produir vi, hi havia importacions destacades, hi havia creixement de poblats, noves fortificacions, i per tant el que s'ha avançat molt en la recerca d'aquest període és que hi ha un primer moment en què els romans pacten amb certs assentaments ibèrics. Per què? Perquè els interessa que no hi hagi un fre de producció del cereal, els interessa que no hi hagi un fre a la producció del vi, sigui quin sigui la base en aquells moments, i per tant també hi ha un component de coneixement del territori per part de les societats ibèriques. Per tant, als romans no els interessa en un primer moment destruir o fer desaparèixer assentaments ibèrics. Eliminen, entre cometes o sense cometes, aquells que s'han manifestat a favor del bàndol contrari. Per tant, és un procés molt lent amb el qual Roma pacta amb assentaments indígenes que els proporcionen recursos, proporcionen aquest cereal, aquestes produccions necessàries per les campanyes que es porten a terme en tot el territori peninsular, i per tant veiem que durant dècades, a partir de l'entrada en aquest moment, el 218, hi ha assentaments que no s'abandonen. Cal recordar que anys després de l'entrada per Empúries hi ha una revolta indígena. Això ens indica que hi havia una pressió sobre els assentaments ibèrics, però curiosament, amb l'arribada de Cató, s'esclafa la revolta, però els assentaments, alguns assentaments ibèrics, interpretem com aliats de Roma, continuen, i alguns fins i tot es construeixen de nou. En aquests moments en què semblaria que Roma ha d'esclafar el món ibèric, no, comencen a sortir altres assentaments ibèrics. Això vol dir que durant dècades Roma necessita pactar amb elements indígenes, però per una qüestió estratègica. Quan les campanyes van avançant a tota la península ibèrica i en zones pacificades, és quan Roma imposa el seu model. I per tant, la paraula pacte l'hauríem de debatre. No? Potser parlant no científicament és si t'interessa bé, si no també. No? Per tant, és un procés molt ben estudiat i s'ha avançat molt en la recerca en aquest sentit, i es veu molt clarament com pràcticament fins al canvi d'era hi ha assentaments ibèrics que segueixen un model arquitectònic, de costums, de producció de cereal, d'emmagatzemament en sitges, idèntic al que havien practicat durant segles. És ja quan està molt avançada la presència romana en el territori i quan s'intenta implantar el seu model, quan
hi ha un alt nombre de desaparicions d'assentaments ibèrics. El que ens comentava abans, on ha treballat el poblat de Sant Sebastià de la Guarda, és molt clar que a finals pràcticament del segle II, doncs, un assentament que havia perdurat pràcticament 5 segles s'abandona sense rastres de violència i neix una vila romana a la part baixa del que és actualment Llafranc. I aquest model es repeteix en molts altres territoris. Per tant, això sí que està molt ben documentat. Aquesta relació en Roma-món ibèric és un pacte interessat. I per tant, es necessita el model ibèric, però especialment des del punt de vista dels recursos naturals. És a dir, que les tropes romanes eren les que eren, el nombre d'itàlics que començaven a venir al territori també era reduït i no era positiu eliminar tota aquesta presència del món ibèric que el que t'estava indicant és on obtenir els recursos naturals. No, exacte. Amb la revolta indígena no van tenir cap mirament, o sigui, es va esclafar i de manera contundent, i també hi ha hagut també un llarg procés de recerca vinculat amb la destrucció de jaciments o si s'havien desmuntat bona part de les fortificacions dels assentaments ibèrics, però veiem que en un moment determinat, doncs, un poblat tan important com Ullestret s'abandona, i és perquè Roma decideix que aquest jaciment no ha de continuar perquè segurament no era de l'interès de Roma. En canvi, altres jaciments més petits continuen l'avaluació en períodes molt tardans, i veiem fins i tot factors molt clars com és l'augment del nombre de sitges. Les sitges ja saben que era el sistema d'emmagatzement del cereal dels camps, procedent del camps de cultiu. I curiosament, amb aquesta arribada de Roma, que semblaria que implanten el seu model o que hi hauria una davallada important, no, precisament en aquest període, amb presència ja romana al territori, augmenta el nombre de sitges i per tant de la producció, perquè precisament hi ha una pressió per part de Roma perquè la producció del camp, la necessitat de tenir aquests recursos naturals afavoreix el sistema romà. És per això que segurament algunes elites, abans parlàvem molt de les elites, que havien mantingut el seu estatus, el seu poder durant dècades o segles anteriors a l'arribada de Roma, doncs el poder canvia de mans. Si havies estat aliat, si havies afavorit els interessos de Roma, doncs hi ha un premi, hi ha un premi real cap a aquestes societats ibèriques. Com es dilueix el món ibèric a partir del canvi d'era? Ja és molt més complex, però és veritat que la majoria de jaciments amb el canvi d'era desapareixen, i veiem molt clarament el que és l'aparició de les viles romanes. Hi ha una transició on veiem els camps que estructures, és un barreig entre el que seria les estructures situades al camp del món ibèric amb les que seran el món de Roma, però després ja clarament són viles romanes que substitueix completament les maneres de fer del món ibèric, i de fet desapareix el que s'havia conegut durant segles com a formes de fer ibèriques. Una mica en això també diria que els romans, quan tenien que ser brutals, eren dels més brutals que hi havia, eh? Vull dir, però vull dir, el que passa que sí que eren pragmàtics, vull dir que això també... Jo volia preguntar també una cosa, perquè sempre parlem del consum del vi a partir de les importacions, però de les ceràmiques ibèriques que no imitin formes gregues o alguna cosa així,
tenim constància d'ús per consum de vi? Clar, aquí entrem en les anàlisis que esmentàvem abans d'aquestes ciències auxiliars, on es detecta en algunes peces ibèriques que sí, hi haurien restes de raïm, però la qüestió és si hi havia, si el que contenien era vi o simplement això, restes de llavors de raïm pel consum com a... Com a... El fet que ara ja determinen si un gra de raïm és de vinificació o no. Per tant, pel peduncle del raïm o algo així, ja diria. Sí, en Ramon Buixó, per exemple, o en Dani López anaven en aquest sentit, no? Que el que manca és una major anàlisi, per exemple, de les àmfores ibèriques, no? En el seu estudi tipològic, però també en el seu estudi dels continguts, que fins ara hi ha poques dades. Home, un element, per exemple, que sobta és que a partir de mitjans del segle V sembla que la producció del vi es generalitza més, hi ha més proves de la presència del raïm en jaciments ibèrics, però en canvi les produccions sí importants, com eren les que es feien a Massàlia, en contextos d'assentaments ibèrics els percentatges d'àmfores són força reduïdes. Això ens hauria de portar també a pensar en el paper del producte amfòric ibèric per a aquest transport del vi o consum del vi. Si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots.